Píndola informativa. Tot allò que has de saber sobre el treball de final de grau. El treball final de grau és l'última assignatura de la carrera i el seu valor a la nostra facultat és de 6 crèdits. Tot i això, el TFG té un valor simbòlic més gran que el d'una assignatura més, ja que els alumnes hi posin de manifest tot allò que han après al llarg del grau. De fet, és un treball que pot abordar qualsevol dels temes tractats o relacionats amb la titulació corresponent. El TFG s'ha de matricular en la fase final del pla d'estudis, quart curs, un cop l'estudiantat n'hagi superat 2/3, és a dir, 165 crèdits, i amb la condició de tenir matriculat el total de crèdits necessaris per a l'obtenció de la titulació. Durant el primer semestre del quart curs es fa una reunió informativa en què des de la coordinació de cada grau s'explica a l'alumnat els diferents tipus de treballs possibles, els mecanismes de seguiment i el calendari. Després d'aquesta reunió, els alumnes han de fer arribar al coordinador o coordinadora la seva proposta temàtica i de tutor o tutora. Tot i això, l'assignació final de les tutories es fa des de cada grau. La funció del tutor o tutora és orientar l'alumnat durant la realització del treball, supervisar-lo i vetllar pel compliment dels objectius fixats. Al llarg del procés s'han de convocar un mínim de 4 tutories presencials o virtuals, a més de la tutoria inicial en la qual s'estableix un pla de treball. Es preveuen 2 tipologies de treball de final de grau. En primer lloc, el treball d'investigació, de tipus acadèmic, que ha de constar d'un marc teòric, una anàlisi empírica i unes conclusions. En segon lloc, el treball pràctic. En aquest cas, el ventall és molt ampli, des de creacions artístiques fins a projectes específics que simulen una activitat de l'exercici professional de cada titulació. Cada grau facilita als estudiants diverses línies orientatives en aquest sentit. Tots els treballs han de respondre als estàndards de citació establerts amb el tutor o tutora i han de tindre el format d'un treball científicament correcte. La dimensió orientativa del treball és d'entre 30 i 40 pàgines i s'hi poden adjuntar annexos. L'alumne o alumna que cursi una doble titulació o faci simultanietat de 2 titulacions de la Facultat de Lletres ha de matricular i defensar un doble TFG, que es pot desenvolupar en 2 modalitats. En primer lloc, un únic TFG integrat, sempre que aquest tingui un caràcter interdisciplinari que possibiliti la comprovació de l'adquisició de les competències previstes en els plans d'estudi de les 2 titulacions. En segon lloc, un TFG per a cadascuna de les titulacions. L'estudiant pot escollir entre 2 terminis de matriculació, d'octubre a desembre o de febrer a març. En qualsevol dels 2 terminis es contemplen diferents passos. A inicis d'octubre té lloc el lliurament a la coordinació de grau de les llistes de l'estudiantat inscrit al TFG a la matriculació de setembre. A finals d'octubre, la reunió dels coordinadors o coordinadores amb l'estudiantat, informació sobre el tipus de treball, els mecanismes de seguiment i el calendari. A mitjans de novembre, recollida per part de la coordinació de les propostes de tema i de tutoria per part de l'alumnat. A finals de novembre, adjudicació del tutor o tutora i tema a partir de la proposta de coordinació amb el vistiplau de la comissió d'estudis. Finalment, a mitjans de desembre, cada tutor o tutora es reunirà amb l'estudiantat i s'establirà un pla de treball. Un cop realitzat el pla de treball amb els tutors, s'estableix un únic calendari final per a la presentació del TFG al mes de juny. 1. Dipòsit del TFG a inicis de juny. 2. Proposta i nomenaments dels tribunals i publicació del calendari de defenses. 3. Defensa pública del TFG, a finals de juny. Excepcionalment i per a l'estudiantat susceptible de cloure el seu grau al primer semestre del curs, es pot preveure la presentació del TFG al mes de febrer de la forma següent: dipòsit del TFG a finals de gener i defensa pública del TFG a inicis de febrer. L'alumnat ha de presentar a la secretaria del centre 3 còpies del TFG en paper degudament signades per la tutoria acadèmica i n'ha d'enviar per correu electrònic a l'adreça lletres.secretariacentre@udl.cat una còpia en versió digital, especificant a l'assumpte el seu nom i cognoms. L'avaluació final del TFG és contínua i ha de tenir en compte la valoració de la planificació i el desenvolupament del treball que fan els tutors i les tutores. La defensa s'ha de fer en sessió pública, mitjançant l'exposició oral del contingut i les respostes als possibles aclariments formulats pels membres del tribunal. El tribunal és nomenat per la comissió d'estudis, a proposta de coordinació. Un mateix tribunal pot avaluar diversos TFGs. La deliberació de la qualificació és interna entre els membres del tribunal. L'acte amb la qualificació final s'ha de fer pública. En cas que l'alumne o alumna no hagi acabat el projecte durant el temps establert en aquesta normativa, la qualificació serà no presentat i haurà de tornar a matricular el projecte. El TFG no té reavaluació.
El plagi total o parcial d'alguna de les parts del TFG, així com qualsevol altre procediment fraudulent dut a terme durant el desenvolupament del treball, comporta la qualificació de 0, suspens, en la qualificació final de l'assignatura, atès que vulnera el respecte a la propietat intel·lectual. Des dels centres es pot transmetre una còpia dels treballs finals qualificats amb un excel·lent o bé excel·lent i matrícula d'honor a la biblioteca de la universitat, en format PDF per tal que puguin ser consultats per la comunitat universitària.